Les aventures de les germanes gates. El massatge de peus de la mina. Ei, Quistal, de vegades estic cansada de fer classes de claqué. És que tinc els peus suats i no puc més. Bé, no et preocupis. Treu-te les sabates de claqué sense cap problema. Això et portarà a fer un massatge. Creus que és una bona idea, Quistal? Sí, la meva germana. Ah, d'acord. Aquí està. Espero que em puguis fer un massatge. Sí, espero que et faci un massatge als peus, Mina. Bon massatge, Quistal. Gràcies. Al final.